Què diu el programa de festes que toca ara? Els primers a sortir són els lleons de sisè. Ah, sí, ja ho sabia. M'han explicat a l'escola que el lleó és una de les bèsties coronades. Coronades vol dir que porta corona. I es va crear a les últimes festes de Sant Aus, per tant el 2011. I l'han fet de llautó. Aram, esmalt i pell. Caram! Sí, sí, és l'últim element del bestiari vellenc. Que bé, que bé. Uai, que fana!